i tècnics de les administracions públiques, tant de l'àmbit de la igualtat, dels drets socials, del consum, per ser avui aquí, els tècnics i tècniques de les entitats, també que treballeu per les persones, pels drets de les persones amb discapacitat funcional o intel·lectual, per les famílies, per totes les persones que us sentiu implicades en la defensa d'aquests drets. No vull ara explicar una sèrie de coses que després ja explicaran en més detall els ponents i les ponentes de les taules rodones, però sí que volia centrar una mica el perquè d'aquesta jornada, per què l'hem fet. En aquests últims 4 anys a l'Ajuntament de Mataró hem estat treballant tot el tema de la cura a les persones en molts àmbits transversals dels serveis municipals. I una de les coses que hem fet en l'OMIC és un canvi, una transformació dels seus processos de treball, una mica també interpel·lats per les pròpies demandes que ens hem anat trobant del dia a dia de la ciutadania. Suposo que les companyes i companys de les associacions de persones consumidores que sou aquí, també dels serveis públics de consum, haureu notat aquesta realitat del que ens demanen i de com ens ho demanen en aquests moments. No només en l'àmbit de la discapacitat, que també, sinó que també en qualsevol altre àmbit de la vulnerabilitat. Jo estic en consum des del principi, des de l'any 85, quan es va inaugurar l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, i llavors ens basàvem tots en una definició de persona consumidora que l'únic que distingia d'un ciutadà o una ciutadana és el fet que es relacionava amb una empresa i que el que comprava ho comprava per al seu ús personal. Aquesta és la definició tradicional de la definició de persona consumidora. És una definició molt contundent perquè molts ciutadans i ciutadanes, quan tenen, per exemple, problemes de lloguer i venen a l'oficina de consum, es queden una mica esparverades quan els diem que si el llogater, el propietari, no és una empresa, ja no les podem atendre. O sigui, el matís de la definició de persona consumidora és sempre que si tu siguis un usuari per fins personals i que l'altra part sigui sempre una empresa. És una relació de consum. Si no hi ha aquesta diferència, no hi ha relació de consum i la normativa protectora de les persones consumidores no s'aplica. És una cosa que a la ciutadania sobta molt i més en un sector que és el de l'habitatge on tenim moltes incidències. Però aquesta visió de la persona consumidora va anar canviant amb el temps i és el que ens trobem ara. Parlem de persones consumidores vulnerables o especialment protegides quan la persona consumidora vulnerable no és un sector determinat en cada àmbit. No, tots som persones consumidores vulnerables al llarg de la nostra vida, de forma temporal o de forma permanent. I aquesta vulnerabilitat no és de la persona, és de l'entorn, que és la que li provoca aquesta indefensió. Pot ser una indefensió en l'àmbit socioeconòmic, l'exclusió financera, l'exclusió residencial, la pobresa energètica. Pot ser una vulnerabilitat per l'entorn arquitectònic, per les barreres arquitectòniques, en el cas de la discapacitat funcional o en el tema de la discapacitat intel·lectual. Pot ser una malaltia. Poden ser moltes coses que ens fan vulnerables. L'edat, tant quan ser jove, que tenim una certa credulitat i és més fàcil enganyar-nos, com quan som grans, que ens centrem en altres aspectes de la nostra vida i baixem algunes barreres davant de les pràctiques empresarials i comercials. Aquesta vulnerabilitat, per tant, no és un sector especial de consumidors. Tots som consumidors vulnerables al llarg de la nostra vida i en alguns moments. I això ho estem notant molt. Espero que després, aquests dies em preguntava la gent, el dinar de treball què vol dir? El dinar de treball és un lloc on intercanviarem més, potser que fins i tot aquí, en l'esmorzar, ens intercanviem, ostres, això que has dit jo no ho veig ben bé així. Ara fa poc el govern d'Aragó va convidar l'Ajuntament de Mataró a parlar d'aquest programa que ara us explicaré, el programa de lluita contra les desigualtats a les relacions de consum, i ho vam explicar. Allà hi havia ajuntaments de les Canàries, del País Basc, de Navarra, de Madrid, de Castilla-León, i alguns realment comentaven que s'estaven trobant amb això i altres deien que no veien que els serveis públics de consum haguessin d'entrar tant en aquest àmbit que ara us explicaré. Però bé, la realitat, la que vivim a Mataró, és que les persones consumidores tenen problemes ja molt més socioeconòmics i aquestes vulnerabilitats les han d'atendre. Llavors, aquesta evolució de la normativa s'ha fet ressò d'això, d'aquestes necessitats. El legislador
ha impregnat les normatives d'això i nosaltres les hem de poder executar quan sorgeixen aquestes necessitats. Hem de donar resposta a la ciutadania en aquests àmbits. Però no només en el moment d'atendre les persones, sinó que el consum s'ha fet ressò d'això i ho ha incorporat en els contractes amb les persones consumidores. Ara, una persona consumidora que contracti i es trobi amb alguna pràctica discriminatòria, aquesta pràctica discriminatòria, per llei, és nul·la. La clàusula és nul·la. Quan és una pràctica abusiva, aquesta clàusula abusiva és nul·la. Quan hi ha una pràctica deslleial, enganyosa, quan ens trobem en una pràctica agressiva, quan abusen de nosaltres en qualsevol dels nostres estats de vulnerabilitat i això ens provoca problemes econòmics en un primer moment, però també ens afecta la nostra dignitat, perquè això ho veiem molt i sobretot amb la gent gran, que té un codi de conducta de noblesa molt diferent i que quan se sent enganyada no és tant el valor econòmic d'allò que li ha passat, sinó que és el disgust de la confiança en noblesa, de la bona fe, que es diu en justícia, que li ha sigut vulnerada. Doncs aquesta tensió en els contractes també s'han transformat en elements essencials del contracte. Hi ha inclús normatives que ho diuen així clarament. Per exemple, la normativa de viatges combinats, quan nosaltres volem viatjar, anem i comprem un transport aeri, per exemple, i un allotjament turístic, nosaltres diem que tenim una accessibilitat reduïda, que tenim aquesta discapacitat, això s'incorpora en els elements del contracte i allò s'ha de fer complir com si fos un altre element essencial del contracte. Per tant, hi ha una declaració de la persona que pateix aquella vulnerabilitat en l'empresa i aquesta vulnerabilitat ha de figurar en el contracte i allò s'ha de complir. Però, a més, té un efecte extensiu. La persona que li dona suport a la persona consumidora amb discapacitat funcional o intel·lectual també ho ha de fer constar al contracte perquè la protecció que se li dona a la persona amb discapacitat funcional o intel·lectual també se li dona a la persona que li dona assistència a aquesta altra persona. D'aquesta manera, si hi ha una cancel·lació, un retard o hi ha algun problema d'aquests, les empreses de transports, per exemple, han de ser conscients d'això i han de donar el mateix suport d'allotjament, de menjar, d'assistència a la persona amb discapacitat a la persona acompanyant. Per tant, hi ha molts elements de la vulnerabilitat que s'han de comunicar, s'han d'incorporar al contracte i a partir d'aquí allò és exigible. I per tant, davant de qualsevol reclamació de consum, allò també serà element de les nostres mediacions o dels nostres arbitratges o de les demandes en el cas que s'hagi d'anar a la via judicial. I parlant dels sistemes que utilitzem als serveis públics de consum, que són bàsicament el sistema de mediació de consum i en el cas de Mataró i de 8 municipis de Catalunya l'arbitratge de consum, hi ha una experiència molt interessant de l'any 2006 del Ministeri d'Igualtat que va crear una junta arbitral especial de no discriminació i igualtat, que és una junta arbitral no de consum, però per tractar temes sobretot de transports, de noves tecnologies, de productes de consum ordinari, on la diferència que hi ha amb el Tribunal Arbitral de Consum que funciona amb una presidència, amb una representació del sector empresarial i amb una representació del sector d'associacions de persones consumidores, que totes tres, de forma col·legiada, decideixen sobre el fons de l'assumpte i dicten una espècie de sentència que és el laude, doncs, a diferència d'això que funciona en les juntes arbitrals de consum, en la Junta d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, la part de la representació dels drets de les persones és les entitats del tercer sector de la discapacitat funcional i intel·lectual, amb la qual cosa s'incorpora en la resolució del litigi la mirada de les entitats que defensen els drets de les persones amb discapacitat. Això, aquest projecte tan interessant de la Junta Arbitral d'Igualtat de Tracte i No Discriminació del Ministeri, no ha acabat de funcionar, perquè després ja ho veurem, moltes empreses no s'adhereixen a aquests sistemes extrajudicials de resolució de conflictes. Però les juntes arbitrals de consum, que sí que estan més consolidades, tenen, com us he dit, una part de la representació de les associacions de persones consumidores. Aquí pot haver-hi un fenomen interessant que seria, si les associacions de persones consumidores que ara ens donen suport
en dictar aquests laudes s'especialitzen també, com ho estan fent ja moltes d'elles, en l'àmbit dels drets de les persones amb discapacitat funcional i intel·lectual i per tant incorporen aquesta mirada, o bé, al revés, les entitats i les associacions de persones que defensen a les persones amb discapacitat funcional i intel·lectual muten també a defensar els drets de les persones consumidores. A Mataró tenim un exemple, hem estat treballant amb les entitats, hi ha una entitat de diversitat que és Diver Mataró, que ha modificat els seus estatuts com a entitat que defensava els drets de les persones amb discapacitat funcional i ara, a més, ja està donada d'alta com a associació de persones consumidores. De tal manera que en la Junta Arbitral de Consum de Mataró, quan hi hagi un litigi que tingui a veure en el fons de l'assumpte amb aspectes d'accessibilitat universal, doncs seran aquests l'Associació de Persones Consumidores especialitzada que participarà en la resolució d'aquell litigi. L'acompanyament que fem a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, perquè tenim molts serveis públics de consum, hi ha una cartera de serveis que presta cada servei públic de consum, però els títols de les funcions que fem als serveis públics de consum són una mica indeterminats. La funció bàsica seria informar, assessorar en els drets de les persones consumidores i la manera d'exercir-los davant de qualsevol litigi. Llavors, aquí, davant d'aquesta realitat que us hem dit primer, que ens hem anat trobant, de que les demandes van canviant i que les vulnerabilitats en molts àmbits van augmentant, el que hem fet nosaltres és establir un nou procediment de treball i li diem el tràmit de consulta. A més del tràmit de mediació o el tràmit d'arbitratge, fem un tràmit de consulta per eliminar el que deia l'alcalde de la bretxa, en aquest cas en les relacions de consum. I és un servei de suport personalitzat davant d'un conflicte concret, la persona ens explica el que li ha passat, ens dona la documentació que avala allò que diu, la part probatòria, nosaltres l'ajudem a redactar la seva reclamació prèvia davant de l'empresa i li donem els canals perquè pugui presentar això davant d'aquesta empresa. Són molts els drets que tenim les persones consumidores i tot s'ha dissenyat perquè sigui fàcil, senzill, gratuït i ràpid. I efectivament ho és, però el coneixement de com plasmar aquesta normativa en una reclamació prèvia i de com saber quins passos hi haurà darrere, com es tramitarà i si falla, quines altres alternatives hi ha, això és complex, encara que ho hem volgut des de l'administració fer-ho al màxim de senzill possible. Doncs amb aquest tràmit, amb l'Ajuntament, el que fem és l'ajudem a redactar la reclamació prèvia, li donem fons jurídic en la qüestió i li triem de totes les vies, li oferim perquè pugui triar de totes les vies possibles perquè hi ha una multiplicitat d'organismes de consum que poden actuar i depèn del cas pot ser millor anar a un o a un altre i li expliquem i l'acompanyem en aquest procediment. També l'acompanyem si directament aquesta reclamació ja ha fracassat, perquè les empreses tenen 30 dies per contestar, moltes d'elles, i com més ben fonamentat està això, doncs ja responen. Si falla això, hi ha altres vies, hi ha la via de la mediació i hi ha la via de l'arbitratge, però hi ha organismes especialitzats. En aquests moments s'està treballant en una autoritat de defensa del client financer per l'elevat nombre de reclamacions que s'estan donant, amb algunes novetats que tindrà caràcter vinculant la decisió d'aquest organisme per reclamacions, tal com està ara el projecte de llei, per sota dels 20.000 euros, sense necessitat d'anar a la via judicial. L'organisme que s'encarrega de les reclamacions del transport aeri, on hi ha un reglament específic per temes de discapacitat funcional i intel·lectual, AESA, que és un organisme del govern espanyol, doncs també tindrà uns resultats que per l'empresa en alguns casos serà vinculant, per la persona consumidora podrà triar si l'accepta o no. Doncs en tot això nosaltres tenim aquest tràmit per acompanyar i presentar aquestes reclamacions davant d'aquests organismes concrets. És per intentar eliminar aquestes bretxes que hi ha en la defensa dels drets de les persones consumidores. I aquí és on us deia jo que en la trobada d'aquestes persones de tota Espanya, de diferents serveis i també associacions de persones consumidores, avui entre nosaltres també tenim els companys de l'associació FACUA que vam coincidir aquí en el govern d'Aragó, en la sessió aquesta de treball, doncs es plantejaven si les OMICs podien o no atendre aquesta visió de la vulnerabilitat i de l'acompanyament legal, tècnic legal,
a les persones consumidores per donar aquest suport personal, no només legal, sinó d'acompanyament de les persones. I això és una de les discussions que avui poden sorgir. Clar, l'accessibilitat, després, ara parlava amb el ponent de la taula rodona, en Quim Bernat, que vindrà després, us comentarà que està a punt de sortir el nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya en uns mesos, ara està a la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat, a la 8a versió d'aquest document, i ja us dirà que interpel·la específicament a les juntes arbitrals de consum i als serveis públics de consum perquè siguin accessibles en el moment d'oferir la informació. No només en el moment d'oferir la informació l'administració pública, que ens hem de posar les piles per anar fent totes aquestes coses que ara també ens presentaran després, dels materials accessibles, amb lectura fàcil, amb braille, amb tema de llengua, d'interpretació de llengua dels signes, de transcripció oral de la llengua, totes aquestes coses que ens haurem de posar a les piles nosaltres, i el motiu d'aquesta jornada ja és per fer-ho, i la presentació dels materials ja és una mostra d'això, sinó que el sector comercial es veurà impel·lat també als serveis d'atenció al client de les empreses a fer-ho. Sí que és veritat que les empreses hauran de complir-ho a partir d'uns municipis, per exemple, municipis de més de 50.000 habitants, i on els supermercats, per exemple, tinguin unes superfícies determinades de més de 250 metres quadrats hauran de complir una sèrie de coses, els de més de 500 metres quadrats n'hauran de complir unes altres, però l'atenció al client de les empreses, tant de comerç com de prestació de serveis, hauran de ser també accessibles. I això també afectarà moltíssim el sector empresarial i comercial, tant en el moment de vendre, de donar la informació obligatòria, en braille, en l'etiquetatge, dates de caducitat, denominacions de producte, també en les benzineres, el suport que s'hagi de donar, en els establiments d'allotjament turístic, en el viatge, sobretot en el viatge, en vaixell, en tren, en viatges d'autocar de més de 250 quilòmetres, hi hauran d'haver punts d'atenció a les persones amb discapacitat funcional i intel·lectual on te puguin avisar que hi arribaran, on se'ls pugui donar tota la informació. En el cas de cancel·lacions i retards se'ls pugui donar assistència. En els casos que els equips de mobilitat reduïda pateixin danys, no serà una indemnització com qualsevol altre equipatge, sinó que això té una consideració especial, no només per la indemnització, sinó per la urgència de la necessitat d'aquella persona de seguir disposant d'aquell equip de mobilitat reduïda, que serà responsabilitat de l'empresa restituir, encara que sigui de forma temporal, mentre l'altre repara o s'indemnitza. Tots aquests matisos són els que us deia jo, de que l'accessibilitat formarà part de la contractació, com un element essencial del contracte. Estem davant d'un gran repte per a les administracions públiques per ser accessibles en la informació i sobretot en el fons del que tractem. Hem de conèixer bé les normatives d'accessibilitat perquè s'han barrejat amb les normatives de consum i també amb les de discriminació. No podem acceptar que hi hagin discriminacions. En el Codi Civil el que es diu és que les parts són lliures de contractar iguals, són lliures iguals per contractar, però mai poden excloure a una de les parts amb les que volen contractar per motius, entre altres, de la discapacitat. En el moment en què es produís això, estaríem davant d'una discriminació directa o indirecta, depèn del cas, i aquí hauríem d'actuar. La discriminació ha passat a formar part de la tipificació de les normatives d'infraccions a les lleis de les persones consumidores i, per tant, aquí ja no estaríem parlant de mediacions, arbitratges, que són sistemes extrajudicials de resolució de conflictes, sinó que passaríem a la part de la denúncia. Llavors, aquí, les OMICs, els serveis públics de consum, els comarcals, l'Agència Catalana del Consum, hem d'establir protocols per veure quin és el millor conducte per enfocar cada un dels temes. Tenim el Departament de Drets Socials que es refereix a la igualtat i a la supressió de barreres arquitectòniques, que tramita denúncies per temes més de barreres arquitectòniques, també a l'espai públic, referides al disseny dels espais, també dels espais d'ús públic d'àmbit privat. També tenim l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que la tindrem després també a la taula i ens explicaran com es poden tramitar tot el tema de les denúncies per discriminació en l'àmbit de la discapacitat funcional i intel·lectual. I d'aquí, avui,
i els següents dies podem anar treballant perquè realment, com hem dit al principi, és un àmbit en el que hi ha moltes coses a fer. A vegades també haig d'agrair molt amb les entitats del tercer sector de Mataró que treballen en aquests temes i que preparant aquesta jornada veient el que passa, el que et comenten, i te'n dones compte que no es viu igual. És evident que no és el mateix tractar una reclamació per una manca de garantia d'un televisor que per als temes de manca d'accessibilitat a un producte o servei que vols comprar, perquè no t'afecta només interessos econòmics, sinó que t'afecta la dignitat com a persona, que saps que tens uns drets, els vols exercir i veus les traves que hi ha. Aquí, si en algun lloc hem de ser eficaços, és precisament han de ser eficaços quan ens trobem davant de situacions de vulnerabilitat, on hi ha la dignitat de la persona, allò que hem de defensar, la seva autonomia personal, el seu dret a accedir amb igualtat de condicions a tot arreu. Molt bé, una mica aquest és el resum de tot el que avui intentarem analitzar. Dir-vos que els materials que els diferents ponents ens van passant avui al llarg del dia els anirem penjant en la cita oficial de la jornada d'avui. Ara actualment hi ha un resum de la meva ponència, veureu que és un document de més de 180 pàgines, perquè ara era impossible explicar-ho, però en allà trobareu el que hem intentat nosaltres tindre recollit per poder actuar quan tinguem les reclamacions, que ja en tenim en aquest àmbit de treball, i espero que us pugui servir també de treball a tots els companys i companyes de totes les entitats que estem avui aquí. Doncs res, jo ara, si voleu fer alguna pregunta concreta del que he explicat del projecte de Mataró o així, i si no, li donaria pas al company o companya de la Diputació de Barcelona que ens farà la presentació del que ells han estat treballant en l'àmbit dels materials accessibles per a tots els serveis públics de consum de la xarxa local de consum de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Sí? Gràcies, Dani. Anem molt bé de temps perquè havíem previst un programa una mica abans. Si voleu fer alguna pregunta, alguna reflexió, podríem aprofitar-ho abans d'anar a fer l'esmorzar, si us ha generat alguna qüestió. Jo també us volia comentar, mentre algú s'ho pensa, amb el treball que han fet amb la taula d'accessibilitat de Mataró, amb alguna de les presentacions que havíem treballat amb les entitats de la ciutat, va sortir la idea de crear un distintiu de responsabilitat social corporativa que incorporés també els aspectes d'accessibilitat. Quina era la idea? La idea era que als establiments de Mataró, a Mataró hi havia hagut 1.000 i pico d'empreses, 1.100 empreses associades a l'arbitratge, adherides, que es diuen, que vol dir que una empresa diu, si em sorgeix algun conflicte, jo estic disposat voluntàriament a que es resolguin al tribunal arbitral, que és un òrgan objectiu, independent, que analitzarà el cas i dictarà aquest laude, que decidirà sobre l'assumpte. Com que és prou seriós i a més és gratuït, és ràpid, perquè en 90 dies ha d'estar resolt, doncs jo em sotmeto aquí i com a contrapartida tinc un distintiu, que és el distintiu d'adhesió a l'arbitratge que tinc a l'aparador del meu establiment, i les persones consumidores han de conèixer aquest distintiu i valorar-lo en el moment de comprar, de tal manera que si hi ha un establiment comercial que ven televisors que no està adherit a l'arbitratge i al costat n'hi ha un altre que està adherit a l'arbitratge, doncs la persona consumidora pot pensar, si jo tinc un conflicte amb aquest establiment, hauré de fer reclamacions, hauré de fins i tot poder acabar a la via judicial. Si jo ho faig en aquest que està adherit, sé que no hauré d'anar a la via judicial perquè resoldrem amb caràcter vinculant el nostre conflicte. Per tant, és un distintiu de qualitat de l'empresa que mostren a la ciutadania que té aquest compromís voluntari d'arreglar les coses d'aquesta manera i també és un distintiu de valoració comercial perquè capta un grup de persones, és un avantatge competitiu a nivell comercial.
doncs ens havíem plantejat, i us deia que a Mataró hi havia 1.000 i pico d'establiments adherits i ara actualment només n'hi ha 384 d'adherits. Ens ha baixat moltíssim. El compromís d'adhesions del sector comercial i empresarial ha disminuït molt. Les empreses no s'adhereixen voluntàriament en aquests sistemes arbitrals i és un dels grans hàndicaps que tenim totes les administracions públiques que volem ser realment efectius i les empreses moltes vegades o no ens contesten les sol·licituds de mediació o no s'adhereixen a l'arbitratge. A Mataró va sorgir la idea de fer un distintiu de qualitat vinculat a l'accessibilitat que recollís, per una banda, el compromís social amb l'accessibilitat, de que les persones poguessin distingir que en aquell comerç, serien ateses de forma accessible i, a més, vincular-ho a la resolució extrajudicial de conflictes de consum. En el text que hi ha ara, que us dèiem, del Codi d'Accessibilitat de Catalunya, ja es preveu la creació d'un nou distintiu vinculat a l'accessibilitat que els comerços podran tenir de forma voluntària, sempre i quan compleixin els màxims de la normativa, que compleixin efectivament tota la normativa i ja incorporin un plus de responsabilitat en matèria d'accessibilitat. Aquest distintiu que regula el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, o que regularà quan entri en vigor en uns mesos o quan sigui, és vinculat bàsicament a l'accessibilitat universal. I Mataró ens havíem plantejat comentar això també en aquesta jornada i iniciar un treball amb el sector empresarial que hi està molt interessat, en aquest cas concret NEM, Negoci Empresa Mataró, i l'afegem, la Federació d'Associacions de Gremis i Empresaris del Maresme, que volen participar d'un codi de conducta que porti associat un distintiu de responsabilitat social vinculat a l'atenció en matèria d'accessibilitat. És un tema que hem de treballar, que avui també podem comentar, però avançar-vos que amb tot aquest procés que havíem fet de treball i d'idea, doncs el propi Codi d'Accessibilitat de Catalunya ja en recull un exclusivament d'accessibilitat. Volia comentar-ho perquè era una de les fites que teníem avui en la jornada també de comentar aquests àmbits. El Codi de Consum, no el Codi d'Accessibilitat de Catalunya, sinó el Codi de Consum de Catalunya, regula els distintius de qualitat en consum i l'Agència Catalana del Consum també s'esforça en que diferents sectors empresarials tinguin els seus propis codis de conducta que s'autoregulen per no haver de recórrer en els procediments sancionadors. El millor és que les empreses es comprometin en si mateixes en fer les coses bé i donin aquest distintiu, aquest plus a la ciutadania. Ara, aquí sí, és important que existeixi el codi de conducta, que les empreses s'hi adhereixin, però que la ciutadania els conegui per poder-los valorar, perquè si no després passen desapercebuts, normalment suposa un esforç empresarial important i llavors si no es coneix tot aquest esforç no serveix per res. Aquesta era una de les idees que teníem i que abans m'havia deixat de comentar. I aprofito, hi ha preguntes? Sí, endavant. A veure si tenim un... Em presentaré, em dic Frederic Moreno, soc d'ICECA-DICAE i estic dintre de la Junta Directiva d'ICECA-DICAE i sobretot porto el tema de l'educació financera i per tant he tingut de tocar molt el tema dels abusos de la banca i sobretot de la futura situació que ens espera amb molts consumidors, donat que la pujada de tipus d'interès, etc., i ara mateix també el que estem veient aquests últims dies, afectarà molt els consumidors ja potencialment vulnerables. Voldria insistir en un tema, me va arribar un treball del Francesc Xavier, realment suposo que amb aquestes 180 fulles, són molts més del treball que jo he pogut mirar, deus tocar un tema important que a mi em va sorprendre bastant, perquè sempre donava importància jo a la normativa bancària i veient el teu treball em vaig donar compte que hi havia un tema molt important que deixàvem de banda, que és el consum. I en l'estudi precisament que fas parles precisament d'aplicar el consum a tot això que és la desatenció bancària i sobre el tema del tracte i la discriminació.
I sobre aquest tema insistiria i, per tant, la pregunta una miqueta va per aquí. Suposo que en el treball dels 180 fulles estarà. I, a més, aconsellar, diguéssim, tant a les associacions com als consumidors com a les UMIC, que crec que és una sortida important i crec que pot ser bastant bona i donar molta força el tema d'aplicar les normes de consum, el Codi de Consum català, precisament defensant-se del que són la mala atenció dels serveis financers. Només era això, Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, en relació a això també, jo també ho vaig d'agrair justament a les entitats que a Mataró, com a molts municipis, us haureu trobat que les oficines bancàries van tancant, la qual cosa hi ha zones, en el cas de Mataró, per exemple, barris, que per la seva orografia, la gent gran o les persones usuàries de cadires de rodes ho tenen més difícil per accedir a aquestes oficines bancàries. I algunes d'aquestes oficines bancàries, a més, tenen esglaons, etc. El primer que em van comentar les entitats de diversitat funcional era: escolta'm, aquí tenim un problema, perquè el primer que vaig veure és que hi ha una confusió en la ciutadania que és normal i que la veiem i que la percebem cada dia en els serveis públics de consum. Els que sigueu dels serveis públics de consum, això segurament ens passarà a tots igual, no? Que és una oficina municipal que està oberta a la ciutadania, no hi ha altres oficines especialitzades en violència de gènere, etc., però vull dir, la de consum és una que hi ha estat durant 38 anys en el cas de Mataró, per exemple, i de molts municipis dels que estem aquí, propera, on la gent ve a preguntar coses, siguin o no siguin de consum. Llavors, aquí, si jo penso que tinc un dret i que ha estat vulnerat, doncs vinc i faig una denúncia en tema de barreres arquitectòniques. No puc accedir al banc, l'oficina m'ha tancat, etc. Llavors, és dir, a més, la normativa d'accessibilitat, hi ha dues normatives bàsiques, una del 2013 d'àmbit estatal i la del 2014 d'àmbit català, i el Codi d'Accessibilitat, que és de l'any 95 i que és el que ara canviarem el 2023 amb el nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya. Molt bé, què deia la normativa del 2013 d'igualtat de tracte i en relació a la discapacitat funcional i intel·lectual? Doncs marcava un calendari d'actuacions de diferents coses que deia els serveis hauran de ser accessibles a partir del 2007. Aquest tipus, quan es faci una reforma, tal. El màxim que hi havia per ser serveis i empreses accessibles i també espais urbans era el 2017 i som el 2023 i encara hi ha molts serveis que no són accessibles. Ara, quan s'aprovi el Codi d'Accessibilitat de Catalunya del 2023, dona terminis de 2, 4 i 6 anys per ser totalment accessibles. Les oficines municipals d'informació al consumidor i les juntes arbitrals de consum els hi dona 3 anys per ser accessibles del tot. Però clar, quan parles amb les persones dels col·lectius de diversitat funcional i intel·lectual, i els que esteu aquí, que sou de les entitats, sou els primers en dir-ho, l'altre dia també llegia, deia, hi ha una hiperregulació de la normativa d'accessibilitat, però només que es complís una de les normes ja seria molt. Llavors, això per què us ho dic? Perquè la manera en què teníem de lluitar contra el banc per reduir l'accés en aquell edifici de l'accessibilitat arquitectònica no ens servia. I vam fer aquesta fusió de la normativa de consum per dir, si tu ets un usuari i tens un contracte amb aquell banc i aquell banc t'ha d'atendre, doncs prescindim en aquests moments de la normativa de barreres arquitectòniques que s'hauria de denunciar en el Departament de Drets Socials de Barreres Arquitectòniques i anem a utilitzar la potencialitat que té la normativa de consum, considerant que hi ha una discriminació perquè hi ha un contracte i aquest contracte jo no el puc gaudir de la manera en què jo l'havia contractat. Això es pot fer amb diversitat funcional o intel·lectual, però es fa en qualsevol altre àmbit. El que passa és que forçar això en un arbitratge és senzill, perquè en l'arbitratge podem fer com en la justícia, podem interpretar contractes, podem marcar criteris, però en el procediment sancionador és més complex, perquè realment el tipus d'infracció s'ha d'acotar molt per a l'objecte que la norma protegeix.
Però sí que és veritat que el procediment sancionador podria acabar ajudant a resoldre coses d'aquestes que són d'altres àmbits normatius. I aquí és on anem esgarrapant per serveis financers, etc. El nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya regula específicament els serveis financers i és importantíssim perquè estableix l'obligació d'atendre per part de les entitats bancàries a les persones amb diversitat funcional i intel·lectual en tots els àmbits. Igual que es fa en l'àmbit del transport aeri, que tu pots arribar una hora abans i t'hauran d'atendre, t'hauran d'ajudar a facturar, t'hauran d'ajudar a recuperar la maleta després, t'hauran d'acompanyar fins a la sortida. Tot això és obligatori en el reglament europeu directament aplicable a Catalunya i a Espanya. Doncs en l'àmbit del Codi d'Accessibilitat de Catalunya, les entitats bancàries de l'àmbit territorial català estaran obligades a donar aquesta atenció en l'àmbit dels serveis financers, la qual cosa és un èxit segurament de les entitats del tercer sector i de les associacions de persones consumidores que han estat consultades també en el moment d'elaborar el text, perquè vull dir que el paper fonamental que tenen les associacions i les entitats aquí és increïble. Jo llegia el Codi d'Accessibilitat i hi ha detalls com que si unes persones estan en un bar mirant un telenotícies o mirant un partit de futbol, en el Codi d'Accessibilitat regula que la persona pot demanar en el responsable del restaurant del bar que posi els subtítols en aquell partit de futbol. Sembla de sentit comú que si tu demanessis allò s'hauria de posar, però quan algú d'alguna entitat ha forçat que en el text s'incorporés aquest article dient això, vol dir que no és tan de sentit comú. Vull dir que el treball, l'apreciació que es fa en l'elaboració del projecte dels tècnics i tècniques de l'administració, de consum, d'accessibilitat, d'igualtat de tracte, però també de les entitats que són les que pateixen cada dia aquestes situacions no agradables o discriminatòries en alguns casos. Per tant, és això, és forçar-ho. El que passa és que s'aposta molt per això que dèiem abans de l'autoregulació empresarial, perquè l'empresa vagi per sobre, que segueixi una línia de responsabilitat social corporativa, que no totes les empreses fan, que hi hagi sistemes extrajudicials neutres, eficaços, independents per resoldre els conflictes i no haver d'anar a la judicialització, però hi ha empreses que desatenen totalment això. L'única solució que queda és, per una banda, iniciar procediments sancionadors, que ja no són tan ràpids ni senzills i que moltes vegades són recorreguts, o el que ha fet ara el sistema de justícia, que també ens portarà un canvi important en la gestió dels serveis públics de consum, que és imposar com a obligatori acudir abans d'anar en els jutjats a un mètode adequat de solució de controvèrsies, que voldrà dir que pot ser qualsevol sistema de conciliació, de mediació o algun organisme especialitzat de resolució de conflictes que pugui analitzar aquell cas i que només en el cas que fracassi o que la solució que doni aquell organisme no ens convenci com a persones consumidores, vulguem finalment acudir a la via judicial. Però els sistemes de justícia estan col·lapsats i per descol·lapsar-los repartiran el volum de treball en els altres serveis públics de consum o en els altres organismes especialitzats. Per això també és tan important que des dels ajuntaments, des dels serveis públics de consum comarcals, des de la Generalitat, puguem donar aquest suport a les persones consumidores també per canalitzar-los en aquests altres organismes. El Consell General de l'Advocacia també discuteix, i això sempre m'agrada comentar-ho per crear debat, que les administracions públiques volem ajudar a la ciutadania fent procediments de resolució de conflictes senzills, sense necessitat d'advocats i de procuradors, que frenen moltes vegades la defensa dels nostres drets, perquè moltes persones consumidores quan venen a l'oficina potser venen per 50, 70 euros, 100 euros, i això per ells, per les persones és molt, per nosaltres 100 euros són molts diners, i més quan saps que hi ha una política empresarial que perjudiquen aquesta persona amb 100 euros, però en aquesta, i a vegades són mils. I a vegades hi ha unes competències, unes empreses tan deslleials que una infracció petita, sumada amb totes les que es donen, són molt grans, i contra això s'hi ha de lluitar. Però si has d'anar al jutjat, moltes vegades ja no hi vas. Llavors, aquests sistemes de mètodes alternatius adequats de solució de controvèrsies poden ser importants, però també en els nostres serveis públics ens poden arribar a saturar i, a més, el fet de
que siguin senzills, de que no hi hagi necessitat d'anar amb advocat i procurador, el Consell General de l'Advocacia deia això perjudica. Voleu ajudar i això perjudica. Ells ho deien en relació al projecte de llei de l'Autoritat de Defensa del Client Financer, perquè fins a 20.000 euros, lluitant contra les clàusules abusives, doncs diran, els bancs, encara que no sigui obligatori portar assessorament jurídic, segur que el porten. I la persona consumidora com hi aniran aquí? Com hi aniran aquí, no? I des de DICAI segurament això també ho teniu molt clar, no? Perquè és el vostre sector, no? Però bueno, aquí s'ha de buscar solucions en aquests nous reptes que ens venen. Ara, de moment, a les oficines judicials hi ha a l'oficina del deganat on els usuaris, els ciutadans, poden anar a defensar-se per litigis de menys de 2.000 euros sense advocat i procurador. Però nosaltres aquí a Mataró ho hem provat en algun tancament de clínica dental o així, i el jutge degà ens ha trucat i ens ha dit que paréssim les demandes sucintes que es diuen perquè no estan preparats per atendre demandes d'aquestes. Penseu que una demanda sucinta, què passa? Que l'escriu el propi usuari sense fonamentació jurídica i quan arriba això allà ells ho han de transformar tot bé. Si ho presenta un advocat o una advocada, doncs el text ja està molt clarificat, està molt acotat la petició, està fonamentat jurídicament quin és el dret que tu defenses. Per tant, sí que hi ha un sistema de demanda succinta gratuït, sense advocat i procurador, però en realitat aquest sistema no acaba de funcionar. I si ara tenim l'autoritat de defensa del client financer, també en temes de transparència, clàusules abusives, temes de mala atenció a les persones vulnerables, sobretot també en temes d'exclusió financera, doncs aquí què passarà? Llavors, ara mateix hi ha l'oficina del deganat, hi ha un servei d'orientació jurídica que té un nom que en alguns municipis funciona com a servei d'orientació jurídica, però en molts altres llocs, com per exemple a Mataró, el servei d'orientació jurídica està centrat en la tramitació del que és el requisit de justícia gratuïta. No fan més enllà d'això. També hi ha un projecte de llei, ara mateix, que crea un servei públic de justícia, que ara això no ho tenim. Tenim els jutjats, però el Servei Públic de Justícia està en projecte també, encara no és efectiu, però la seva funció serà aquesta precisament, orientar el ciutadà o ciutadanes dient la teva demanda es pot presentar així, si va sense advocat i procurador doncs ho pots fer amb aquests impresos i d'aquesta manera senzilla, pensa si té possibilitats de guanyar o no, pensa quines conseqüències pots tenir després de tindre la teva sentència, pensa quins costos poden anar associats en això. Això serà el nou Servei Públic de Justícia que segurament podrà treballar molt intensament amb els serveis públics de consum per orientar les persones consumidores quan els hi calgui finalment anar a... A veure, totalment d'acord amb el que dius, però hi ha un tema que m'agradaria afegir i que denota també, diguéssim, la mala relació que tenim, diguéssim, amb el tema de la banca i sobretot també en el tema, en aquest cas, polític amb el govern. L'estat espanyol tenia que publicar abans del 28 de desembre el que es diu la llei de les demandes col·lectives per obligació d'una directiva europea que obliga, tots sabem que obliga a posar-la en marxa i fins ara encara no s'ha fet. Això serà de gran ajuda, sobretot per les associacions, que podrem sumar diverses demandes individuals del mateix concepte per poder reclamar. Podria també ser un tema que podria ser aprofitat amb el que estaves dient del problema que hi ha a nivell de jutjats perquè evitaríem molt el problema actual de la falta, diguéssim. La demanda col·lectiva l'únic que fa és que si tenim 50 consumidors amb el mateix problema, a través d'una associació representativa, poder presentar la demanda de forma col·lectiva. I això està pendent. Només volia aclarir-te aquest tema, vull dir... Però amb tot el més, vull dir, estic totalment d'acord. Sí, molt bé. Doncs sí, les accions col·lectives sempre han sigut un instrument importantíssim i que han desenvolupat les associacions de persones consumidores i hi ha instruments que hem explotat poc, que són les accions de secessió també des de les pròpies administracions públiques
o també en algunes de les xerrades que anem als tècnics i les tècniques de consum, a vegades han vingut els fiscals especials de consum, que en alguns jutjats funcionen i altres no funcionen tant, però els fiscals en matèria de consum i especialment quan hi ha vinculats drets de persones consumidores vulnerables podrien actuar també davant de pràctiques deslleials de les empreses. Encara tenim una regulació de consum molt bona, molt potent, i a vegades ens falten recursos i provar coses i tirar-les endavant, perquè tot això costa, no? Però vull dir que aquestes possibilitats hi són. I les accions de cessació, per exemple, no les accions col·lectives, sinó les de cessació contra les pràctiques deslleials, si s'han tirat endavant han sigut també per part de les associacions de persones consumidores. Llavors, aquí les associacions de persones consumidores tenen un paper relevantíssim i les associacions i entitats especialitzades en protecció dels drets de les persones també. I aquí s'ha de veure la migració, el treball conjunt que es pot donar, les sinergies que es poden donar a l'administració i els diferents tipus d'associació per aconseguir tots els objectius que tenim, que és garantir la igualtat de tracte i la no discriminació. Alguna pregunta més, alguna observació? Digues, Oriol. L'Oficina del Consumidor de l'Ajuntament de Vilassar de Mar, i jo volia preguntar perquè reflexionis tu, que ho fas sempre, sobre una qüestió que has parlat que jo no havia sentit mai i que em sembla superinteressant per a les oficines del consumidor, que és aquest tràmit de consulta. I volia preguntar-te si aquí ja l'esteu portant a terme, aquesta és la primera pregunta, no cal que m'expliquis com, però si l'esteu portant a terme, i després si creus que això força a que hi hagi una formació molt més tècnica dels tècnics de consum, sobretot en aquest tràmit de consulta. I si això podria, entre cometes, suplantar o substituir aquests serveis que dius que podrien crear-se d'orientació en el ciutadà des de la vessant jurídica, però sobretot pels consumidors. Gràcies, Oriol. Afegeixo, jo crec que el que caldria és una gestoria pública, més que... Si es creés una gestoria pública que servís per tots, perquè cada vegada hi ha més tràmits, més coses, ja no caldrien aquestes consultes de consum, vull dir, per tot. Molt bé, gràcies. Doncs sí, nosaltres ho estem portant a terme, això. Mireu, perquè ara aquí estem, en aquesta sala tenim tècnics i tècniques de serveis públics de consum que sabem molt bé l'argot que fem servir en quant a les competències, però també hi ha gent de les entitats, les associacions de persones consumidores també, perquè a més gestionen serveis públics de consum, algunes, però altres ciutadans i ciutadanes que esteu aquí no coneixeu ben bé l'intrínculis d'aquests de quins són els serveis públics de consum. I això ens hi trobem tots i totes, perquè a vegades, ahir rebíem ple de correus a la nostra bústia omic@jmatero.cat, que la gent explica directament allò com si aquí ho tens, m'han estafat, m'han enganyat, ha passat això i tal, i ja està, ja em contestaràs o ja m'ho arreglaràs. No saben ben bé què és el que podem fer i el que no podem fer. Llavors, la llei i el Codi de Consum de Catalunya el que diu és que les oficines municipals d'informació al consumidor poden informar i assessorar sobre els drets de les persones consumidores i la manera d'exercir-los. Això és una línia del Codi de Consum. Després ja poden gestionar les reclamacions mitjançant la gestió de la mediació o la resolució de l'arbitratge de consum. Després continua i permeten fer procediment sancionador contra les empreses, inspecció, etc. Si ens centrem en la frase d'informar, assessorar en els drets de les persones consumidores i la manera d'exercir-los. Això és el que serien conceptes jurídics indeterminats perquè està clar el que diu, però pots agafar-t'ho com consideris. I això és el que us deia que ens va passar a Aragó quan vam anar a presentar el nostre projecte, que deien, bueno, però tan lluny hem d'anar? Perquè el que sí que hem de mirar de mantenir és que l'administració pública de consum és una administració imparcial, que fa la seva feina de forma objectiva i, per tant, la nostra funció és, de forma imparcial i de forma objectiva, explicar els drets i la manera d'exercir-los. El que mirem sempre nosaltres és de no barrejar que les persones que fan mediació entrin en els casos que venen en el tràmit de consulta i que els que fan el tràmit de consulta tampoc intervinguin en l'arbitratge, amb la qual cosa mantenim les distàncies entre el cas concret i els diferents sistemes que tenim.
Però clar, informar i assessorar, tenim aquest tràmit, Oriol, i el que posem en el full és això no constitueix assessorament jurídic, és un assessorament de consum, perquè clar, l'assessorament que fan les oficines municipals d'informació, quin tipus d'assessorament és? A la Llei General de Defensa dels Consumidors i Usuaris deia assessorament jurídico-tècnico, deia abans. Això també ho van treure a la Llei General, però fem assessorament. El que sí que diu el Codi de Consum és assessorament sobre els seus drets i la manera d'exercir-los. Aquí que cada un... Llavors, el tràmit de consulta és t'assessorem en els teus drets, però clar, jo no sé vosaltres, quan Vilassar i totes les OMIs que tu gestiones, però ja et van dient que sí, que ho entenen, i llavors dius, vale, doncs ara aquí té l'imprès i faci els fets de la mediació i el petitum de la mediació. I et diuen, i això no em pots ajudar tu a fer-ho? Suposo que us passa això, no? I és lògic que passi això, perquè si hi ha un servei de consum especialitzat que atén a la ciutadania per resoldre els seus dubtes, no només és... Llavors, en consum també hi ha un concepte que es diu persona consumidora mitjana, que és molt important per no saturar els serveis públics de consum. La persona consumidora mitjana diu la normativa que és aquella persona raonablement informada que pren precaucions perquè no li passin les coses, com informant-se i fent un consum reflexiu i conscient. No es pot esperar que et resolguin tots els problemes si abans no has actuat de forma diligent. Però del concepte de persona consumidora mitjana, que requereix aquesta diligència personal, jo no dic que les persones que tinguem no siguin persones consumidores mitjanes. Són persones consumidores vulnerables en el sentit que dèiem al principi de que hi ha moltes vulnerabilitats de l'entorn. I, per exemple, en els serveis financers això és brutal. Som persones consumidores vulnerables només per ser clients dels serveis financers. Per tant, aquí com li has d'explicar les coses? I llavors, Oriol, aquí nosaltres el que fem és les reclamacions contra l'asseguradora, la reclamació inclús que ha de presentar a la Direcció General d'Assegurances, que és un organisme que resol conflictes amb les companyies asseguradores, fem fins i tot les al·legacions que a la Direcció General d'Assegurances els hi passa als usuaris que ens venen a dir què vol dir això que m'han contestat i li fem propostes de resposta d'aquelles al·legacions perquè ho tornin a presentar. Sempre ho fan les persones de forma autònoma amb el nostre consell, més que consell, amb la nostra aportació d'idees i ells llavors els hi deixem amb tota la informació decidir. Però això ho tenim en marxa i ho estem fent. Ho estem fent, donem cita prèvia i fem aquesta atenció personalitzada. Això amb independència del tràmit de la reclamació de la mediació i de l'arbitratge i de si convé la denúncia. El que passa que les denúncies estan bastant restringides, però hi ha vegades que la gent, no sé vosaltres, però us diuen ostres, la mediació, i què més? Perquè no m'ha esperat de dir que jo tinc aquests drets, però si em fallen amb la mediació perquè és voluntària, jo què més haig de fer? I aquí és on també tenim un problema amb la mediació, amb les infraccions. Abans els tribunals podien dir si una clàusula era abusiva. Ara això també es pot determinar en el procediment sancionador. Però si no es determina en el procediment sancionador o en els jutjats, aquella clàusula no és abusiva o la pràctica no és deslleial. I aquí anem veient com la gent se'n va amb la mediació que no ha funcionat i que aquelles pràctiques les segueixen fent. Vull dir que tenim un àmbit important de treball encara per anar fent. Ara, això evidentment suposa un temps, una estona, ens estem estona per fer això, ve un dia, fem una entrevista, torna un altre dia a recollir l'escrit, se'l mira, si està d'acord, fa les aportacions, els canvis que siguin, els hi donem totes les adreces. Per exemple, per nosaltres és molt senzill saber quins són els serveis d'atenció al client de les companyies asseguradores. Ho mirem en el cens oficial o de les entitats financeres o fins i tot estem en el Google constantment buscant perquè la persona no ha sapigut trobar l'adreça, perquè moltes empreses deslleials ja no posen ni les dades obligatòries de les adreces. D'aquesta manera tu ja no pots reclamar i aquí et frustra perquè l'administració, nosaltres mateixos, tenim una gestió electrònica d'expedients que si no podem introduir el NIF ja no podem ni continuar i aquest NIF a vegades no existeix perquè es compra a Instagram, es compra a Facebook i és el que es compra ara. I ja podem intentar fent accions de formació, de sensibilització, perquè siguin persones consumidores diligents. Però seguirem sent, tal com estem ara en aquesta societat, persones consumidores vulnerables. I amb això
volia dir que sí, que això està operatiu i ho estem provant, tenim l'imprès, el podeu veure en la pàgina web de l'Ajuntament, tenim una pastilla que és consum i a dintre de consum i tenim tots els impresos que anem generant d'estàndards de reclamació prèvies per cada un dels àmbits de treball que van sorgint, no hi són tots, perquè va a demanda. Ara aquests mesos hem tingut moltes incidències que us deu passar tots amb el tema de la usurpació d'identitat i d'aquest buit en el compte corrent, amb el phishing. Doncs tenim una gran demanda d'aquests temes. Llavors fem el document de reclamació prèvia a l'entitat bancària, el posem allà, preparem els impresos reclamant al Banc d'Espanya si la resposta no és correcta i posem amb unes preguntes freqüents a tots els consells bàsics que s'ha de fer en relació a aquell tema. Hi ha aquest, però si la setmana que ve detectem unes incidències superiors a un altre, doncs farem els protocols i els fulls específics per aquell sector. Per tant, ara no és el 100% de casos, hi ha els que anem demanant, els que la ciutadania ens va demanant. I llavors aquests impresos, la gent que ja és autònoma i s'ho pot fer, només ho ha de personalitzar, però la gent que necessita més suport, els hi fem. És que donem, com les empreses, donem per sobreentès que tothom té un mòbil amb un Gmail i tal, i resulta, això és una altra cosa de les entitats financeres. Em pots donar un correu electrònic? I com que et demana, vols que anem a esmorzar? I la gent ho dona. I el que li dona el correu electrònic a una entitat financera es transforma en l'adreça de notificació de les coses. D'un correu electrònic que em va fer el meu fill o la meva filla, que no miro quasi mai perquè no sé com va, i el banc ja està cobert i et va enviant allà totes les modificacions de les comissions i de les targetes i de tot el que vulguis. I aquí aprofito ja per acabar, a no sé que hi hagi més preguntes, que moltes vegades també en el tema de l'accessibilitat, jo he estat mirant ara també totes les apps que hi ha per ajudar a la comunicació. I n'hi ha moltíssimes. Però no és el mateix descarregar-se una app per fer un videojoc o per fer una aplicació del temps o per fer qualsevol cosa d'aquestes, on també s'està sensibilitzant molt en l'ús de la cessió de dades personals que fem quan ens descarreguem coses d'aquestes i diem que aquestes coses no són gratuïtes, que comprem amb les nostres dades personals, doncs en l'àmbit de l'accessibilitat universal hi ha moltes apps en les plataformes, en el Google, en l'Apple Store, etc., vinculades a l'accessibilitat, molt útils. Nosaltres l'altre dia en provàvem una per atendre persones amb discapacitat auditiva, on tu vas parlant i et va transcrivint a la pantalla el que vas dient, de tal manera que l'altra persona pot anar llegint amb tu i pots interactuar amb la transcripció oral. Clar, això està molt bé, però quan et baixes aquestes apps, si no tens les precaucions que has de tindre igualment per baixar-te l'aplicació del temps o l'aplicació d'un videojoc, aquí estàs cedint les teves dades personals a empreses i en aquest cas ho fas per una necessitat d'accedir a aquell sistema, d'accedir a la banca electrònica, d'accedir a coses que necessites per la teva autonomia personal, que és un àmbit diferent. I aquí també s'haurà de vigilar molt els serveis públics de consum, tot el tema aquest de les apps i de les webs accessibles, però per la part de seguretat de dades personals. Podríem fer un col·lectiu. Molt bé. Allà hi ha una pregunta. Actualment som un equip de 8 persones i tenim una càrrega de treball important, però estem molt engrescats. Sí? Sí. Jo voldria fer un comentari entorn a això, la competència d'assessorar el ciutadà i forma d'exercir els seus drets. Un comentari que no vull que se malinterpreti. Com a funcionari jo soc del Servei d'Atenció al Consumidor de l'Hospitalet de Llobregat i sovint, o algunes vegades, he arribat la meva col·laboració en el ciutadà a acompanyar-los en les presentacions a la Direcció General d'Assegurances, etc. Però també he tingut aquella por, aquella inquietud de dir m'estic extralimitant? Això arribarà en un moment determinat a que hi hagi una demanda de qualsevol de les dues parts, l'empresa
l'entitat financera, el propi consumidor, en una exigència de responsabilitat patrimonial a l'Ajuntament per un mal o un deficient o un parcial assessorament i en una intervenció municipal exigent em pot comportar expedients disciplinaris, he tingut aquest neguit. Vull dir, crec que és molt important un comentari d'això, de delimitar què entenem per assessorar i acompanyar en l'exercici dels drets. Sí, totalment d'acord. A les últimes jornades d'arbitratge de consum que es van fer a Mataró, que van vindre alguns de vosaltres també hi éreu, les juntes arbitrals anem fent en tant organitzava la Diputació de Barcelona i l'Agència Catalana del Consum, anem fent unes reunions itinerants que ara fa temps que no fem a les seus de les diferents juntes arbitrals i jo vaig fer una ponència específicament parlant de la responsabilitat patrimonial de l'administració vinculada a l'assessorament, però en un altre sentit, o sigui, que l'assessorament no fos el més adequat també ens generaria responsabilitat patrimonial. No fer l'assessorament que diu la llei del Codi de Consum de Catalunya, no donar les possibilitats perquè la persona pugui triar lliurement i pugui exercir els seus drets, això també seria, al meu entendre, una manca de diligència professional i també ens podria generar una responsabilitat patrimonial per un exercici normal de la competència municipal, però que tingués efectes contraproduents pel ciutadà. Per tant, jo penso que aquí, en el nostre tràmit de consulta, si te'l vols descarregar, ja diu exactament que no es tracta d'un assessorament jurídic, sinó que és un assessorament d'acompanyament en base a les dades que et facilita la persona consumidora, perquè són les que objectivament o subjectivament et facilita. Nosaltres no entrem a analitzar ni a buscar si la persona consumidora ho viu d'una manera o d'una altra, sinó que ho construïm d'acord amb la seva demanda i deixem clar quines opcions hi ha i la persona és la que ho presenta i la persona és la que ho signa, per tant és diferent d'un assessorament lletrat on la persona porta el cas, on també hi ha una responsabilitat professional de l'advocat o l'advocada en quant a la diligència, a la lex artis que en diuen d'aquelles persones. De totes formes, és una observació que et dic que va sortint a les jornades d'Aragó també en aquest mateix sentit. Per una banda, per la càrrega de treball que això implica i per l'altra, de les responsabilitats per intentar fer una cosa que vagi més enllà. És clar, quan més t'arrisques, has de ser més conscient del que estàs fent. A vegades s'ha pensat que el ciutadà se'n signi un document en el sentit que en lliure de tota responsabilitat i que la presentació és única i personalment seva. Sí, mira't el nostre imprès, estan a la web, a la seu electrònica, el tenim construït i hem intentat fer una explicació perquè la persona consumidora ho sàpiga, perquè també és veritat que les persones consumidores són les que estan patint la injustícia per ells i normalment la contrastada del que els està passant i a vegades la frustració, tu pots haver fet un molt bon servei a la persona consumidora, però la frustració que el sistema no hagi funcionat a vegades ha passat, que després s'han enfadat amb nosaltres. A vegades ens confon amb els serveis d'atenció de les empreses, perquè els hi hem tramitat la reclamació, però no hem pogut resoldre sobre allò. Hi ha una confusió, de dir, si jo tinc el dret que la garantia del producte és de 3 anys i això m'ha passat al cap de 6 mesos, si la garantia diu que me l'han de reparar o me l'han de canviar, per què vaig a la mediació, ni em contesten i m'haig de quedar amb el producte que no funciona? Perquè la mediació no entra en el fons de l'assumpte, sinó que la mediació el que busca és apropar les posicions de les parts i sí que la llei diu allò, però si arriben a un acord no activarà el següent mecanisme, la demanda o la infracció, la denúncia de consum. Però la gent moltes vegades vol que actuem i que tramitem una denúncia de consum. El que passa que la denúncia, els diem, no és el mitjà per rescabalar-te dels danys d'aquells fets que t'han produït. Per rescabalar-te dels danys està pensada l'arbitratge i la mediació. I això, tots els que treballem als serveis públics de consum, és el discurs que cada dia ens trobem amb les persones que atenem. Per això avui també era interessant conèixer diferents organismes i diferents protocols de reclamació o de tramitació de les denúncies.
i les diferents autoritats que hi ha en relació a això. Teniu alguna pregunta més o anem a esmorzar? Gràcies.